Senyores i senyors, autoritats, amics, benvinguts de nou a l'homenatge que retem a un patriota català, l'Heribert Barrera i Costa. Quants anys més hauran de passar per retre homenatge als nostres homes més significatius de la lluita de Catalunya? Quant de temps ha de passar perquè els puguem homenatjar amb honors d'estat? Corria l'any 1978, en el Palau de les Corts Espanyoles, quan l'Heribert Barrera ja ens advertia: de molts punts de vista, senyors diputats, Espanya pot qualificar-se de país neuròtic i la nostra glòria fora guarir-la per sempre dels seus complexos. Aprofitant la frase d'en Barrera i esmenant-la si cal, què hi fem en un país neuròtic i acomplexat? I la nostra glòria seria que féssim camí per tenir el nostre estat propi. Sempre s'ha dit que val més anar sol que mal acompanyats. Anar amb males companyies és fracassar. Amb la nostra independència i de cap altra manera podem desenvolupar les nostres potencialitats. Si des de la Cambra de Comerç de Barcelona en Joan Canadell ens diu manta de vegades que les avantatges econòmiques de Catalunya creixerien en tots els seus camps del comerç, i com deia el prestigiós psicòleg Carles Muñoz Espinal, el comerç porta la cultura i la cultura al comerç, un binomi indestriable en una societat moderna i avançada. Ho tenim o també el nostre filòsof més gran de Catalunya del segle XX, Francesc Pujols. Inspirador del pintor més imaginatiu de la història de la pintura, Salvador Dalí. Pujols ens reflexiona que Catalunya és l'únic país del seny i de l'enraonar. Aquí hi conflueixen la realitat de l'Àfrica i el raonament d'Europa. Catalunya dona homes com l'arquitecte més creatiu i que més obres té declarades Patrimoni de la Humanitat, Antoni Gaudí, que no es cansava de repetir que Catalunya necessitava la independència política i econòmica si volia ser ella mateixa. El partit d'en Barrera es diu Esquerra Republicana de Catalunya. Els seus successors li van reduir el nom a Esquerra, sols. Quina migradesa de polítics aquests d'Esquerra, que han hagut de restablir el nom de Republicana per semblar més moderns i autèntics, però encara obvien el nom de Catalunya. Serà perquè el seu inconscient els traeix? O és que pensen en la República Espanyola, que tants estralls ens va comportar la guerra d'Espanya? El seu lema era que abans sigui del dictador Franco que no pas es trenqui la seva sagrada unitat de destí en l'universal. On és l'Esquerra Republicana de Catalunya del president màrtir Lluís Companys, afusellat pel dictador? On és l'Esquerra Republicana de Catalunya del seu fundador Francesc Macià, que va organitzar els fets de Prat de Montllor, juntament amb l'inestimable homenatjat Heribert Barrera, homes de cap a peu, que van estar a l'alçada de les circumstàncies dels seus temps, jugant-se la vida per alliberar Catalunya del jou castellà? Quina diferència amb els polítics actuals de l'Esquerra Republicana? Ara i aquí, per fer honors a Oriol Junqueras, hauríem de dir Esquerra Republicana d'Espanya. Que no saben aquests aprofitadets sense escrúpols que abans de ser d'un partit, un home de cap a peus, primer es deu a Catalunya, com deia el president Companys? Totes les causes justes del món tenen els seus defensors, en canvi Catalunya només ens té a nosaltres. Quins desvergonyits ens manen al Palau de la Generalitat.
que no poden fer creure un home de confiança del president Roger Torrent perquè escrigui al diari de sessions del nostre Parlament el que s'hi aprova. Que lluny queden del president Macià, que confessar la seva estimada muller. S'acosta el moment de sacrificar el teu futur i el dels meus fills, a qui tant estimo, i malgrat això no dubto ni un segon. Tu dius que ningú m'ho agrairà. Ja ho sé, ni això em preocupa. Que lluny queden de l'honor i la dignitat els continuadors d'aquells grans catalans d'Esquerra Republicana de Catalunya. Què els hi ha passat? Que no saben o no poden fer-se dignes de Catalunya? Que sols saben fer d'esclau de l'amo espanyol? Com passaran a la història de Catalunya? Com uns vulgars majordoms de l'arruïnat i decadent imperi de Castella. Quina trista i miserable existència la seva. Pitjor que el govern de Vichy de França, en època de Hitler. Quina mancança de caràcter més gran que pateixen. No saben esmenar-se? Desconeixen la història dels nostres grans personatges que van fer honors al seu càrrec? Pobra Esquerra Republicana de Catalunya. Avui homenatgem un gran home que ens va deixar amb l'anhel de que seríem independents aviat. I el que assistirem, més aviat encara, és a la desaparició del seu partit. Que la seva missió és impedir la independència de Catalunya. Tot el contrari del per què es va fundar el partit. Catalunya és molt més que 4 replegats que no saben on caure mort per no tenir cap habilitat per guanyar-se la vida. Sols tenen una habilitat: mentir als seus compatriotes i retre vassallatge com feien els bufons de la cort del rei. Però com deia Ciceró, una nació pot sobreviure als beneits, fins i tot els ambiciosos, però no pot sobreviure a la traïció. Després de 10 anys de procés d'independència no hem avançat gens, ben al contrari. Estem retrocedint per causa dels nostres nefastos polítics i els partits que s'autonomenen independentistes. Els hem de foragitar del càrrec que ostenten a les nostres institucions i que els veritables patriotes de Catalunya es facin càrrec del comandament de la Generalitat i acte seguit que declarin l'estat català. I quan siguem independents formarem un jurat popular perquè jutgin a tots els traïdors col·laboracionistes que han estat impedint la immediata independència de Catalunya. Nosaltres creiem en Catalunya, perquè Catalunya és la nostra mare, una mare amorosa que ens il·lusiona de viure. No volem per més temps una madrastra que ens pega i tortura, que ens maltracta i espolia, que ens tanca a la presó i ens exilia. I com deia el nostre molt honorable president del Parlament de Catalunya, l'Heribert Barrera, l'actual bilingüisme implica que Catalunya desaparegui com a nació. No podem permetre per més temps que un estat colonitzador, endeutat i desprestigiat, dirigeixi el destí de la nostra estimada Catalunya. Via fora, catalans, ens deia Macià. Doncs ha arribat l'hora de que Catalunya alci el cap, perquè tenim capacitat i ningú ens l'ha de delimitar, i menys per uns miserables que ens venen per por i incapacitat directiva. Catalans, fent-nos dignes de Catalunya i dels nostres avantpassats, i lluitem com ho feren ells el 1714 en contra de les tropes castellano-franceses de Felip V. Quanta ràbia i odi deurien anar acumulant aquells catalans veient la injustícia als que els someteren després de la derrota.
fent-los enderrocar les seves pròpies cases sense cap mena d'indemnització i fent-los portar les pedres on ens trobem ara per construir la fortalesa militar de la Ciutadella. Es va destruir el barri de Ribera, un dels millors barris de la Barcelona de l'època. 1.200 cases, 2 convents i una torre barroca convertida en presó per torturar patriotes catalans. Així és com ens han tractat i segueixen tractant-nos. Ara sí, avui en taules buides per jugar al solitari. L'amo mai negocia amb l'esclau, perquè ell ja ho té tot negociat al seu favor. Catalunya ja ha sofert prou vexacions. Siguem els propietaris de la nostra nació. Siguem estat per ser respectats. Sense estat som orfes. No podem figurar com a catalans enlloc. Siguem dirigents de la Catalunya del futur. Fem-la més esplendorosa i avançada pel benestar de tots els catalans lliures. Ànims a tots. El proper estat del món en declarar-se independent serà el català. Per la nostra llibertat, per la nostra felicitat, pel futur dels nostres fills. Visqui per sempre Catalunya i els catalans coratjosos que ho faran possible. Visca l'estat català! Visca! Visca Catalunya! Lliure!